Doncs estem aquí, com no, en Esquerra Republicana, en el portaveu d'Esquerra Republicana. Aquest acte és un repàs de 2 anys, no?, de legislatura. Sí, és una mica poder donar a la ciutadania l'opinió del que ha estat aquests 2 primers anys de legislatura, des del punt de vista de l'acció del govern municipal, però també des del punt de vista d'aquelles coses que hem treballat i que hem proposat en el ple. En les declaracions que van presentar a xarxes socials n'hi ha molts punts. Comencem per el primer, Sí, home. em sembla bé. El tinc aquí a la xuleta, però el primer punt que em va comentar és el tema de la ciutat, com està la ciutat. El primer punt és justament el del manteniment de l'espai públic i ara estem aquí a la Riera, un dels carrers principals de la ciutat de Mataró, i bé, el seu aspecte reflexa una mica el que és el manteniment de la ciutat d'aquests 2 anys. Molt deixat, amb rajoles que falten, altres punts de la ciutat continuen faltant molts arbres. Avui mateix hem pogut veure diferents ciutadans perquè m'envien fotografies de diversos semàfors que no funcionen o apagades contínues a la nit. No fa gaires dies justament que es van repetint. L'espai públic, aquelles coses quotidianes del dia a dia, la veritat és que no funcionen. Que no funcionen. Van fer una campanya amb 250 plecs, potser? Van fer 300 plecs, sí, però vam rebre més informació de ciutadans de diferents punts de la ciutat amb incidències, de diferents graus, des de senyals que estaven a terra, herbes descontrolades o fins com, per exemple, aquí a la Riera, forats a terra. Ha comentat també el tema de lideratge, que falta lideratge. Em pots ampliar una miqueta? Jo crec que sí, que falta lideratge i sobretot es pot veure per diferència entre la facilitat que hem trobat per treballar i per col·laborar a diferents àrees de l'Ajuntament. Per exemple, llicències d'activitats, llicències... Doncs és un punt que crec que reflexa perfectament això. No només pels terminis que no s'escurcen, que segueixen amb 8, 9, 10 mesos per concessió de llicències, amb el fre que això representa a l'activitat empresarial de la ciutat, sinó també perquè algunes coses que depenen d'ells, com és ara la concessió de guinguetes a la platja, doncs el propi govern ha reconegut que fins a les Santes no estaran tots. Han quedat a la meitat, és a dir, la gent està mal servida, aglomeracions, menys oferta de la que estava prevista per culpa d'una mala planificació, altra vegada, dels amics de llicències, que també han tornat, no sé si han sigut ells, però el socorrisme també ha quedat penjat i ho han hagut de fer amb contractes menors. La gestió de la policia també em sembla que reflexa una manca enorme de lideratge, d'autoritat, de criteri polític, i inclús la situació en els barris, Cerdanyola i Rocafonda, crec que reflexa, tot i que em semblen molt bé els plans integrals, però jo crec que no hi ha un projecte polític, no hi ha una oferta política del govern municipal per a aquests barris, una visió de futur. I jo crec que això és greu perquè, en la nostra opinió, el problema i l'oportunitat, però bàsicament el risc de futur principal per a la ciutat radica en que solucionem bé els problemes dels nostres conciutadans de Cerdanyola i Rocafonda. Ha comentat el pla d'integral, però el pla d'integral seguim el pla d'integral tot el 2018. Ja. Sí, o per exemple, en el de Rocafonda hi ha accions, de fet aquí també passa, accions que estan al pla integral quan a altres llocs de la ciutat són accions de manteniment habitual. Per exemple, hi havia una acció al Parc de Rocafonda que era substituir, el Pla Integral de Rocafonda, que era substituir alguns mobles de la plaça Joan 23, mobles urbans. Això no crec que hagi de ser un tema de pla integral. O, per exemple, aquí han dit que substituiran aquestes rajoles de la Riera amb el Pla Integral del centre. Pla d'impuls del centre. Això s'ha de fer amb el pla d'impuls del centre. Si no tinguéssim un pla d'impuls del centre, no canviaríem les rajoles de la Riera o no pintaríem l'Ajuntament. Em sembla, que no cal. En eixos comercials que tenim a la ciutat, com veu el comerç de proximitat i els comerços en general?
Home, jo crec que és evident que alguns comerços més que altres han patit, però que ha sigut un cop dur per ells tota la situació de la pandèmia i que més que mai cal pensar en un nou model de gestió. Nosaltres sempre ja fa molts anys que diem una gestió professional que gestioni tots els eixos comercials de la ciutat, que prioritzi això per davant de l'ampliació del Mataró Parc. I això sembla que el govern ara està començant a fer alguna cosa amb una primera ajuda que ha rebut de la Diputació per posar en marxa una prova pilot dels apeus, però clar, estem parlant de 20 o 25.000 euros. És a dir, no és el canvi de criteri de gestió que jo crec que es necessita i transformar Mataró en una ciutat comercial. Parlem també d'habitatge, com veu l'habitatge a Mataró, l'habitatge social o habitatge assequible. A veure, és evident que, com a tot arreu, falta habitatge social i falta també molt habitatge assequible. D'aquí la proposta que es va fer d'incorporar el 30% d'habitatge assequible a totes les grans promocions. Estem veient tot el que es fa a Mataró en aquests moments, que és molt cap incorpora cap habitatge protegit en la línia d'aquest 30%. I bé, és un tema que cal treballar més. Jo crec que la regidora en aquest cas té bona voluntat i posa moltes ganes, però penso que està frenada per la resta del govern. Per exemple, la inspecció, el grup d'inspectors per buscar pisos desocupats i començar les gestions s'ha finançat, si no recordo malament, amb diners de romanents. Incomprensible. Ara s'ha fet un pacte amb la Sareb, que és un bon pacte, malgrat que són pocs habitatges, i estan a punt de fer un pacte amb l'Incasòl, amb la Generalitat, per construir habitatge social. Tot això està molt bé, però ja van proposant el ple i això no s'ha avançat, que és un tema que cal portar conjuntament entre més ciutats, no només Mataró i prou. I en tot el que hem parlat, quin canvi és necessari per Mataró? Per nosaltres, l'estil de governar del govern actual, que no és d'ara, sinó que ja ve del mandat passat, un estil molt enfocat amb la imatge, amb el titular, una manera de treballar amb un equip de govern i un alcalde entrenats en fer allò que els hi convé electoralment més aviat que allò que seria la decisió correcta, moltes vegades, que amb alguns problemes prefereixen donar un perfil baix, amagar-se i a veure si passa, i alguns d'ells els hem esmentat fa un moment. Un govern que se sent còmode en projectes de futur, treballant coses de futur, que estan molt bé i que a nosaltres també ens agrada treballar-hi i els ajudem en això, però que això no serveix per evitar les decisions a dia d'avui. Un govern que, si preguntem a la ciutadania, escolti'm, digui'm alguna cosa important, decisiva pel futur que s'hagi decidit, segurament ningú sabria dir gran cosa. Jo crec que aquest és el principal risc per la ciutat en el futur, continuar treballant d'aquesta manera. Nosaltres seguirem fent el que puguem per anar construint una alternativa i mentrestant, intentar que el govern canviï aquesta sistemàtica de treball. Moltes gràcies per aquesta entrevista. A vosaltres.